El punt més important que hem aprovat avui és el dels pressupostos, uns pressupostos que creiem que tenen un mercat tot social. És evident que en els darrers anys eh, aquesta ha estat la tònica dels pressupostos de l'Ajuntament de Viladecans, però novament per al 2014 tindrem tres grans espais que reben el percentatge major d'augment. Serveis socials per una banda i el recolzament a les famílies en situacions dures, educació i la contínua aposta per la tecnologia a les nostres aules i per ampliar els serveis de formació a la ciutat, i ocupació. Dediquem 300.000 euros a ocupació directa i 200.000 en col·laboració amb altres entitats per crear i generar llocs de treball. El Partit Popular ha votat en contra dels pressupostos de 2014, sobretot per un hecho, ¿no? en les passades ordenances no, no s'admitieron la, la la enmienda para que los cajeros tuvieran una, un impuesto especial que hubiera ido muy bien para, pues para ayudar a colegios o ayudar a personas con necesidad, no la admitieron y, y esa ha sido una de las razones por las que el Partido Popular ha votado en contra de estas, estas, estos presupuestos. Y bueno, ya siendo el último pleno, quiero desear a todos los ciudadanos de Vela de Cans una feliz Navidad y un próspero año 2014, que seguro, seguro será mejor que este. Hem portat al ple, conjuntament amb Convergència i Unió i Esquerra Republicana, la preocupació dels pares de l'Escola Bressol de la Marina. Sense prejutjar el que hagi pogut passar allà, crec que l'Ajuntament i també la Generalitat han de fer la seva funció de supervisió del que passa a l'Escola de Barcelona Municipal. Els hem demanat en aquest sentit doncs, un esforç de claredat i d'informar els pares de qualsevol novetat que hi hagi o de l'informe preceptiu que s'ha de rebre de la Generalitat. No, bones festes a tothom, bon any. Avui hem aprovat el pressupost i intentarem que amb aquest pressupost la ciutat baixi una mica millor del que va, i quan dic la ciutat dic la gent, confiem que aquest any que ve a nivell de pressupost, però també a nivell de la vida de cadascú dels veïns d'aquesta ciutat, vagi una mica millor del que ha anat aquest any. Amb aquest desig, doncs una abraçada a tothom, bon 2014, i a veure si és veritat, i quan arribem al final del, del 2014, puguem dir que ha estat molt millor El, 2013. el Grupo Municipal de Plataforma de Cataluña nos gustaría destacar de este pleno de diciembre la negativa que le hemos dado al equipo de gobierno en, en, eh, respecto a los presupuestos que nos presentan para el año 2014. Esta negativa se debe principalmente a los, eh, a los 14 millones eh, de inversión que han hecho durante, durante el año y que prevén que harán durante el 2014 y que creemos que, que no están ni bien invertidos ni en proyectos, eh, en proyectos impopulares que, que realmente a la población no le van a, no a ofrecer en, en absoluto.